La comunitat educativa de l'Institut signa un manifest i fa un últim esforç per demanar a la Generalitat que reconsideri la negativa a concedir el batxillerat artístic i el cicle formatiu d'atenció a les persones amb dependència pel curs vinent. L'Ajuntament es reunirà amb Educació el dia 22 per conèixer de primera mà el no del departament. Hola i benvinguts al Set Informa. Avui també els explicarem que una vintena de persones refugiades d'Ucraïna de la Vall del Tenes assisteixen a classes d'alfabetització de català i castellà. Un terç llarg són de Santa Eulàlia. Adjudicada per segona vegada la remodelació del Gual de Sant Cristòfol, que podria començar a finals de mes. L'Ajuntament demana una pròrroga per no perdre la subvenció d'aquesta obra del Pla de Millora del Tenes. La benedicció de Rams torna a la plaça. Mentrestant, un grup de cantaires es prepara per recuperar les caramelles de Pasqua després de 8 anys. I a la informació esportiva, bon cap de setmana pel futbol santaeulaliec, Xavi. Exacte, l'espanyol de la santaeulalienca Abril Serrano guanya el trofeu Olímpico Girls Cup, disputat aquest cap de setmana a León, després d'imposar-se l'Sporting de Portugal per 2-1 a la final. Mentrestant, el primer equip del Club Esportiu Santa Eulàlia suma un empat contra el segon classificat per assegurar-se pràcticament la permanència a tercera catalana. Comencem. Últim intent de l'Institut per aconseguir impartir batxillerat artístic i un nou cicle formatiu l'any vinent. La comunitat educativa del centre docent ha enviat un manifest al Departament d'Educació perquè reconsideri la seva posició. Paral·lelament, l'Ajuntament espera reunir-se amb la Generalitat després de Setmana Santa. A 15 dies d'iniciar-se les preinscripcions, la comunitat educativa de l'Institut ha reclamat a la Generalitat que reconsideri la negativa de concedir el mig grup de batxillerat artístic i el cicle formatiu d'atenció a les persones amb dependència de cara al setembre. La comissió de professorat, que ha treballat tot el darrer curs en la implantació d'aquests estudis postobligatoris, el claustre i el consell escolar, on també hi ha representants d'alumnes, l'AMPA, personal no docent i l'Ajuntament, han signat un manifest que demana als serveis centrals d'educació que facin marxa enrere i es replantegin la desestimació. La nostra feina la tenim feta, tenim els espais i tenim els alumnes també. Per tant, nosaltres bàsicament el que demanem és que ens deixin treballar en aquest cas i que ens deixin ampliar aquests dos cursos, que per altra banda veiem que són molt necessaris per el que és la zona de la Vall del Tenes. Som en una zona que estem entremig de Granollers, Mollet i Caldes, que tenen molta força, i nosaltres quedem aquí al mig. La comunitat educativa de l'Institut no entén la decisió de la Generalitat i recorda Educació, com ja va fer l'equip directiu, que el centre docent disposa de la infraestructura i del professorat per començar a impartir aquests estudis, sense necessitat d'inversió ni de docents nous. El Camí de la Rovira també compta amb el compromís ferm del suficient nombre d'alumnes i d'empreses i institucions de la zona. Estem demanant un tipus d'estudi que els podem fer molt ben fets en aquí, perquè a més ens ho creiem. Tenim el professorat, tenim els mitjans i ho tenim tot a punt per fer-ho. L'únic que necessitem és que ens diguin ho podeu fer i nosaltres ens espavilem i ho tirem endavant. La negativa a concedir el batxillerat artístic i del cicle formatiu d'atenció a les persones amb dependència ha provat malestar a l'Institut, sobretot perquè en un primer moment els serveis territorials i inspecció havien donat llum verda als nous estudis que en arribar a Barcelona es van topar amb la decisió contrària. Segons ha pogut saber el Set Informa, després de les vacances de Setmana Santa començarà la desitjada ampliació de l'Institut. El nou pavelló de 4 aules s'ha d'aixecar al costat de l'edifici de batxillerat i estarà a punt, si les previsions no es torcen, a principis del curs vinent. Els treballs porten gairebé 3 anys de retard entre modificacions al projecte constructiu i l'impacte de la Covid i són molt esperades al centre docent. La manca d'espais i el traspàs patrimonial pendent a la Generalitat és un dels motius que Educació esgrimeix per no concedir el cicle formatiu d'atenció a les persones amb dependència. Encara en matèria educativa, l'Escola La Sagrera dedica enguany el seu projecte transversal a la comunicació. Canal 7, que aposta des dels seus inicis per l'alfabetització mediàtica als centres educatius del municipi, hi ha col·laborat. El resultat ha estat un programa d'entrevistes entre nens i avis que es podrà veure ben aviat.
L'Escola La Sagrera dedica el projecte de Sant Jordi al món audiovisual i els alumnes de 6è s'han convertit en periodistes de televisió. Cada classe, les tres que hi han escollit quatre dels seus avis, s'han reunit en grups i han preparat una entrevista que van venir a enregistrar amb el mòbil i un trípode al plató de Canal 7. En total, 12 converses, amb una introducció, les preguntes i un comiat que es van fer entre dimarts i dijous al matí. No hem escollit els avis perquè creiem que tenen una edat en la qual ja poden preguntar segons quines coses, no? Ja són més grans i crec que aquestes gravacions serà un record pels avis, però sobretot per ells, no? Jo penso quan, si jo tingués aquesta gravació, no ara mateix, seria un gran regal, per tant, crec que és una feina molt bonica de fer. Podem conèixer a gent nova, molt diferent a nosaltres, d'una altra època i coses que han canviat i que ha sigut molt divertit conèixer vides diferents i m'ha encantat. Doncs és molt guai perquè t'ho passes molt bé. És a dir, pots fer preguntes als nostres avis i conèixer-los més. Ha sigut molt guai. Ara el pròxim pas d'aquesta experiència televisiva serà editar les entrevistes i difondre-les a internet. El muntatge, però, ja es realitzarà amb ordinador a les aules del centre docent. Tot plegat amb vistes a Sant Jordi, que se celebrarà tornant de Setmana Santa i ja sense mascareta. Algunes famílies ucraïneses fa setmanes que viuen a Santa Eulàlia. Un cop instal·lades aquí, lluny de la guerra, el gran repte és ajudar-les a trobar un allotjament, una feina, un entorn social, en definitiva, a refer la seva vida. Aquesta setmana hem volgut centrar-nos en la llengua, en com les persones refugiades estan aprenent català a la Vall del Tenes. L'Escola d'Adults de la Vall del Tenes està impartint dos cursets bàsics de català i castellà per a les refugiades d'Ucraïna que han arribat als municipis de la Mancomunitat. Dimarts feien classe de català 23 desplaçades, 9 de les quals a Santa Eulàlia. Es tracta d'una alfabetització inicial per començar avançant la seva integració en els seus municipis d'adopció. De moment, les sessions són força participatives per part de les alumnes. Aquestes primeres classes han consistit en explicar una mica les nocions bàsiques de bon dia, bona tarda, també explicar, bueno, si han d'anar a algun lloc, doncs explicar-li les direccions. Doncs mira, t'has de dirigir, has d'agafar aquest autobús. I també és un curs que per tenir una mica d'escalf i per, no, acollir-los una mica, i també es fa per això, amb aquesta intenció, per acollir-los una mica integrats. Els dos cursets, 4 hores i mitja de català a la setmana i 1 hora i mitja de castellà, duraran 2 mesos, fins al maig. Les refugiades ucraïneses tenen entre 18 i 74 anys. La recaptació de la pròxima pel·lícula del cicle de cinema Gaudí, del dia 24, es destinarà íntegrament a l'acollida de desplaçades d'Ucraïna. El film és Mediterráneo, una producció que protagonitzen Eduard Fernández i Dani Rovira. Explica la història de dos socorristes que van viatjar a Lesbos fa 7 anys per ajudar els refugiats que creuen el mar Mediterrani. Una història que guarda similituds amb el naixement de l'ONG Proactiva Open Arms. Anna Castillo, Àlex Munné o Sergi López completen el repartiment del llargmetratge. Dirigit per Marcel Barrena, Mediterráneo va guanyar el Festival de Cinema de Roma de l'any passat i ha estat nominada a 7 Premis Goya, a 10 Gaudí i a 3 Forquer. La pujada dels preus de les matèries primeres està dificultant i encarint algunes obres. Això obliga les administracions públiques, com és el cas de l'Ajuntament de Santa Eulàlia, a fer mans i mànigues per no perdre subvencions i per trobar empreses que se'n vulguin fer càrrec. És el que ha passat amb el nou gual de Sant Cristòfol, que sembla, ara sí, que podria estar a punt aquest mateix estiu. Amb retard, però sembla que finalment la substitució del gual de Sant Cristòfol podria començar ben aviat, aquest mateix mes. El que significa que Santa Eulàlia podria conservar la subvenció del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, que s'havia de començar a justificar abans del 30 de juny, i per la que l'Ajuntament ha demanat una pròrroga de 3 mesos. La Junta de Govern acaba d'adjudicar la remodelació de la infraestructura a Obres i Paviments Llobet, després d'un procediment negociat sense publicitat, que el consistori va haver de plantejar d'urgència fa 3 setmanes, perquè les dues empreses que s'havien presentat al primer concurs a finals de l'any passat van declinar-ne el condicionament per la pujada del preu dels materials de construcció. Obres i Paviments Llobet va ser l'única oferta que va concórrer aquesta convocatòria sobrevinguda i executarà els treballs per gairebé 139.000 euros, pràcticament el mateix preu de sortida.
El condicionament del gual de Sant Cristòfol, que durarà uns 4 mesos, és una de les obres hidràuliques del Pla de Millora del Tenes, que fa 10 anys va quedar pendent. La infraestructura serà similar a la que el 2011 es va inaugurar a Sant Isidre, però d'una dimensió superior. Per dur a terme el condicionament, l'Agència Catalana de l'Aigua va autoritzar un canvi en la subvenció del POSC, que havia de finançar part de la mota de protecció hidràulica de Sant Isidre. La Generalitat va aturar la sortida a concurs de la mota perquè tornava a estudiar la inundabilitat de trams d'alt risc a Catalunya com el Tenes. Tot i que no ha arribat a nivell zero, sembla que ho farà aquesta Setmana Santa. Dijous, a la darrera actualització, el risc de rebrot per Covid a Santa Eulàlia era molt baix, una situació que fa 5 mesos i mig que no es donava, des de principis de novembre, abans de l'impacte de la sisena onada i la variant Omicron. Com els diem, el dia 7 d'abril l'índex era de 22 després de caure 70 punts des del 4 d'abril, tot plegat amb només un contagi en els darrers 7 dies notificats pel grup de recerca Biocom de la Universitat Politècnica de Catalunya. Dijous, la velocitat de transmissió no arribava al mig punt, amb aquest positiu en una setmana i només 4 en 14 dies. Tot plegat, quan la mascareta desapareixerà en els interiors el dia 20. La vigília haurà decaigut a escoles i instituts. Només es mantindrà en centres sanitaris i sociosanitaris i al transport públic. Seguim endavant per parlar de la bona valoració del projecte Coneix el que llences, que l'Ajuntament va impulsar el passat mes de desembre i que tot just ha finalitzat. 130 famílies del municipi han participat en aquesta iniciativa, que també ha comptat amb veïns d'altres municipis catalans i italians. Santa Eulàlia acaba de posar punt i final a l'experiència pilot Coneix el que llences, del projecte europeu Life Written Waste. L'objectiu de la iniciativa era millorar el comportament de les llars del poble que hi han participat per canviar mals hàbits de reciclatge. Tot plegat a través d'una desena de preguntes, una setmanal, que entre el desembre i el febrer van arribar als seus dispositius electrònics. S'hi van inscriure 130 famílies. Això és un èxit considerable perquè hi ha hagut altres municipis de mida bastant més gran que han tingut un nombre de participants similars. Per tant, estem molt contents de l'acollida que va tenir el projecte. Al llarg de 3 mesos, aquestes persones van estar responent amb aquest chatbot del WhatsApp o del Telegram, també podien fer-ho per SMS, una sèrie de preguntes i qüestions que els hi posaven des de l'Ajuntament, donant-los després la resposta correcta i una informació addicional. Ha sigut divertit. Divertit perquè esperaves cada dijous que et fessin una pregunta i aquella pregunta, sense haver de pensar gaire, la sapiguessis contestar. Evidentment, com he dit abans, són preguntes molt senzilles, però que també et feien pensar, et feien rumiar. Les respostes encertades anaven acumulant punts i les famílies que en van obtenir entre 40 i 50, unes 33, van entrar en el sorteig de 10 lots de productes locals que es van lliurar dijous. Les iniciatives per fomentar el reciclatge no s'aturen. La Regidoria de Medi Ambient ha programat el cicle de xerrades divulgatives Jo Coco, el repte Residu Zero, que arrencarà el 28 d'abril, i la continuació del projecte educatiu Let's Clean Europe del maig. Més coses. El nombre de persones sense feina a Santa Eulàlia no acaba de reduir-se. A 31 de març hi havia 324 inscrits i inscrites a les oficines de treball de la Generalitat, una menys que al febrer. De fet, des del desembre passat i en 4 mesos, pràcticament no hi ha hagut variacions, sense canvis de tendència. En canvi, en xifres interanuals, la desocupació millora i cau en 57 persones, 15 punts. Ara mateix, la taxa d'atur a Santa Eulàlia es troba en el 9,86%. Rècord de donacions de plasma a la jornada de puncions d'abril. Dimecres van ser-ne 14, dues més que les del febrer de l'any passat. Bones xifres també d'extraccions de sang, 63, 20 al matí i 43 a la tarda. La delegació de l'Associació de Donants de Sang del Vallès Oriental dona per bones aquestes xifres. La pròxima campanya, si no hi ha cap extraordinària, tindrà lloc l'1 de juny. Enguany, els hospitals estan utilitzant més sang que l'any passat. L'activitat quirúrgica ja s'ha normalitzat, però encara s'estan recuperant operacions ajornades per la pandèmia. Es calcula que 173 persones necessiten sang cada dia als hospitals catalans. Obrim Crònica Cultural amb la benedicció de Rams d'ahir a la parròquia. L'acte recuperava la plaça a l'exterior després de 3 anys. El 2020, amb l'impacte i el primer confinament de la pandèmia, el ram es va suspendre i l'any passat la benedicció es va dur a terme a l'interior del temple.
amb una limitació d'un terç de l'aforament. La Covid va fer canviar una diada que enguany va tornar a la litúrgia d'abans del coronavirus. Els palmons i les branques de llorer es van agitar mentre mossèn Aron feia un petit recorregut entre els assistents i mentre espargia amb aigua beneïda. Després va començar la missa de Rams amb l'única restricció de la mascareta, que, com dèiem, fa uns minuts que té els dies comptats. A Santa Eulàlia aquest dia també són típiques les caramelles. Es tracta d'unes cançons populars interpretades per un grup de persones que es planten a la porta de les cases i anuncien la resurrecció de Crist. Fa 8 anys que no es canten i ara un grup de persones les vol recuperar pel diumenge de Pasqua. Un grup de cantaires del poble, majoritàriament vinculats a diverses iniciatives musicals, tenen intenció de recuperar les caramelles de Pasqua. Dimarts i dijous es van trobar al bosc de Can Granada, en els dos primers assajos. El retorn d'aquesta tradició ja es va intentar dur a terme l'any passat, encara que al final no es va acabar concretant. L'objectiu és interpretar el goig de la Mare de Déu del Roser, com es feia antigament, el diumenge sortint de missa. Després, bueno, com sempre s'havia fet, hem d'anar per les cases i les cases ens han de donar de beure i de menjar. I donar alguns calerons perquè després fer una festa. Ja han dit també hi ha una cançó que ja parla de la festa de la Santa Creu, que es fa amb els diners que es recullen al dia de les caramelles. Bueno, hem de fer una crida al poble per dir, bueno, a veure a quines cases hi podem passar perquè ens donen alguna cosa de beure. Fins fa 8 anys els joves de l'Esplai van mantenir viva la tradició de les caramelles de Pasqua, però a partir del 2015 es va perdre. Els nens i els monitors, acompanyats de tractoristes, passaven per gairebé tot Santa Eulàlia el dilluns de Pasqua. La cantada final es feia a Can Brustenga. Després, un dinar i un partit de futbol tancaven el dia. Amb tot, les caramelles es remunten a moltes més dècades enrere. Érem petits, que teníem 5, 6, 7 anys, ja començàvem a anar a cantar amb la gent gran del poble. Els quatre barris que es feien al poble, em sembla que eren quatre colles, molt nombroses, amb gent gran, i a més es feien quatre veus. El primer, el segon, els baixos i els tenors. Les caramelles anuncien la resurrecció de Crist, una clara referència a la revifada de la natura amb l'arribada de la primavera. Antigament, a canvi de la notícia, les cases obsequiaven els cantaires amb ous, botifarres i menges greixoses, cosa que indicava que la Quaresma s'havia acabat. Així, el simbolisme de l'ou de les mones és el principi de la vida. I llavors es cantaven algunes cançons del beure, que dèiem. Les cançons del beure, que ara n'hem ensenyat algunes que hem recordat, Aleluia anem cantant, Sortiu ninetes, n'hi ha moltes, que moltes els havia composat a mossèn Manel, antic rector del poble. I ara doncs estem recordant, la gent nova, amb partitures i amb la lletra tal correcta com és, les caramelles del Roser. Una desena de caminaires van descobrir diverses aus a la sisena sortida naturalista del segon cicle de caminades d'observació que la Regidoria de Medi Ambient impulsa entre el març i el novembre. Aquestes activitats, guiades pel president del grup d'ornitologia del Tenes, Lluís Gascón, permeten conèixer ocells que habiten prop de la llera del Tenes o la flora que a les passejades de maig, juny i octubre detallarà la botànica Maria Àngels Bonet. Es tracta de caminades matinals, curtes i de poc desnivell. El punt de sortida és la fàbrica. Tornant de Setmana Santa, es faran públics els resultats del projecte Aprenem dels pressupostos participatius que s'ha dut a terme les últimes 3 setmanes amb l'alumnat de primer i segon d'ESO de l'Institut. El Punt Jove a l'Ataca ha coordinat la iniciativa, a través de la qual es pretén que els estudiants de 12 i 13 anys tinguin un primer contacte amb la decisió d'afers comunitaris i adquireixin competències per arribar amb una major preparació per prendre part de l'Assemblea Jove. Aquest procés, el germà petit dels pressupostos participatius de joventut, s'hi destinen 2.000 euros per a les millores de l'Institut. És la segona ocasió que s'organitza. La proposta escollida en l'edició anterior va servir per millorar els lavabos, en concret, miralls i portes. La televisió local de Santa Eulàlia torna a formar part de la xarxa de comunicació local, una entitat de la que formen part més de 200 ràdios i televisions locals d'arreu de Catalunya i que serveix per intercanviar continguts i coneixements. Vostès, els espectadors, notaran aquests canvis els propers dies amb l'emissió de nous programes i nosaltres, des de Canal 7, també ho notarem amb noves eines que ens facilitaran el dia a dia.
Canal 7 segueix celebrant 30 anys i aquest abril ho fa amb el regrés a la xarxa de televisions locals, una dècada després d'haver-ne hagut de sortir. Aquest fet permet tornar a completar a partir d'avui els continguts de la programació amb espais setmanals que parlaran de cinema, teatre, cuina, història o rutes a peu. Per la televisió local de Santa Eulàlia és una oportunitat de recuperar el treball conjunt amb altres mitjans de proximitat. La programació de Canal 7 seguirà sent la que els espectadors estan habituats a veure, amb el 7 Informa i amb la resta de continguts d'entreteniment, però ara afegirem programes que fan altres televisions de proximitat, és a dir, programes que fan des del nord de Catalunya fins al sud de Catalunya, que fan altres televisions de proximitat i que van des de continguts culturals, continguts esportius, fins i tot continguts meteorològics, tot tipus de coses. Això serà en un primer moment, és a dir, ara comencem a poc amb aquests continguts, podríem dir, enllaunats. En un futur proper esperem també emetre continguts en directe que ens facilita la xarxa i poc a poc. La xarxa és una plataforma multimèdia que proporciona continguts i serveis a més de 200 ràdios i televisions i mitjans en línia d'arreu de Catalunya. Ofereix un ampli ventall de programació produït pels mateixos mitjans que els permet completar la seva escaleta. La xarxa també subministra serveis perquè aquestes ràdios i televisions millorin el sistema de treball. Obrim Cremeta Esportiva parlant de bones notícies pel futbol de casa nostra, Xavi. Molt bones notícies i, de fet, avui obrim la carpeta esportiva d'avui parlant de la futbolista Lavina de l'Espanyol, Abril Serrano. La santaleulenca i capitana de l'equip va alçar el títol que acreditava el club blanquiblau com a guanyador de la primera edició de l'Olímpico Girls Cup Sub-12, disputat aquest cap de setmana a León. Les periques van imposar-se per 2-1 a l'Sporting de Portugal a la final, mentre que semifinals i quarts van deixar enrere el València i l'Atlètic de Bilbao. L'Abril va arribar de miracle al torneig, ja que feia tot just una setmana que arrossegava molèsties al seu genoll esquerre. Malgrat aquest contratemps, la santaleulenca va contribuir a la victòria del seu equip, ocupant la posició de defensa central fins a la final, on va recuperar la seva posició natural al mig del camp. L'Olímpico Girls Cup pretén consolidar-se com a un dels tornejos més importants en categoria alevi del futbol femení a nivell nacional. Seguim parlant de futbol, en aquest cas del primer equip del Club Esportiu Santa Eulàlia. Els de Toro i Camacho van sumar un empat molt valuós contra la Romànica, el segon classificat de la Lliga. El gol inicial del visitant Kevin Del Corral el va contrarrestar al minut 68 la diana del capità verd i negre Daniel Fernández. Al final, un punt per cadascú, que el Santa Eulàlia li va de perles per assegurar-se gairebé la permanència un any més a Tercera Catalana. Empat a 1 entre el Santa Eulàlia i la Romànica. Els verd i negres van refer-se del gol inicial dels visitants per aconseguir un punt important contra un rival que havia deixat escapar pocs punts en 24 jornades. La primera ocasió del partit va passar per les botes de Daniel Fernández, però el pal va esvair les opcions d'avançar els verd i negres. Amb el primer ensurt al cos, el conjunt visitant va reaccionar. La Romànica apretava i el Santa Eulàlia reculava fins que al minut 13 Kevin Del Corral obria la veda al municipal. Els de David Campuzano tenien el partit on volien, avançant-se ben d'hora i en confiança amb tot el partit per davant, conscients que el Santa Eulàlia gaudiria dels seus moments de domini, tal com va mostrar en el partit d'anada. A la represa, els santaeulaliencs van consolidar el seu joc a camp contrari i van encara a porteria amb més perill. Al minut 68, el capità verd i negre va rebre lliure de marca dins l'àrea i amb un xut potent va triar a David Pérez per situar el definitiu empat a 1. La Romànica va estar a punt d'endur-se la victòria del Municipal d'Esports, però el cop de cap de l'extrem visitant Carlos Fuentes es va estavellar al travesser després que l'afició visitant ja cantés pràcticament el gol. Al final, un punt per a cada equip i bones sensacions pel Santa Eulàlia per encarar la recta final del campionat de Lliga. La veritat és que molt content per al joc. Ja et dic que tant el partit d'anada com el de tornada, jo crec que en el còmput general hem sigut superiors amb ells, però al final el que mana és la piloteta que entri i bueno, ens portem un puntet que, bueno, que jo crec que per acabar de tenir aquesta permanència. Aquest punt contra el segon classificat consolida el Santa Eulàlia a mitja taula i l'acosta cada cop més a la permanència Tercera Catalana després de l'ascens assolit la temporada passada. El proper compromís pels de Toro i Camacho serà el dia de Sant Jordi al camp del Marina Can Gambús.
I del Municipal d'Esports ens desplacem directament cap al pavelló. Les patinadores més joves del Club Patí Santa Eulàlia van competir per primer cop en un Open organitzat per la Federació Catalana de Patinatge. Els resultats van acompanyar en aquesta primera experiència, on els nervis tampoc hi van faltar, segons apuntaven les seves entrenadores. Mentrestant, el grup Show Petit va quedar-se ben a prop de classificar-se per al Campionat d'Espanya d'aquesta modalitat. Debut especial en un Open federatiu per a les patinadores del nivell promoció del Club Patí Santa Eulàlia. Les més petites del club van participar en el campionat que es va celebrar a Lliçà de Vall i van aconseguir forces podis des de la categoria per a Benjamí fins a la Vi. De fet, el nivell 1 de categoria per a Benjamí el van formar únicament patinadores de l'entitat santa eulalienca. Fins a Lliçà les va acompanyar l'entrenadora del club, Mariona Massaguer, i ens confessava els nervis que es van viure aquell matí, així com l'objectiu principal que persegueix el club amb aquestes categories. Principalment que s'ho passin bé, que comencin a tenir aquest contacte amb la pista, amb els nervis, que disfrutin. I a més, doncs, si elles estan contentes dels seus resultats i fan el ball tan bé com ho fan a l'entreno, doncs això ens reconforta com a entrenadors perquè vol dir que estem fent la feina ben feta. Mentrestant, el grup Show Petit del Club Patí Santa Eulàlia va participar en el Campionat de Catalunya disputat a Granollers. El conjunt santa eulalienc va quedar-se a les portes d'accedir al d'Espanya. Només una posició els va privar d'aconseguir aquest objectiu. De totes maneres, les sensacions van ser positives, fins i tot més que l'anterior disc presentat al Campionat Territorial de Barcelona. Per a moltes patinadores no era el primer cop que vivien des de dins d'aquest campionat. Per d'altres, com la Xènia, sí ho va ser. Aquest és el meu primer any que comparteixo en shows i estic molt a gust amb el grup que comparteixo i visc a pista. Jo sempre he patinat a individual, però recomano molt provar noves experiències, en aquest cas una nova modalitat com és el show, ja que és més companyerisme i és una sensació molt xula. La intenció del grup Show Petit del Club Patí Santa Eulàlia és no aturar la seva activitat. El nostre objectiu és no parar ara mateix la temporada i donar-li més suc al nostre ball. Així, el que farem serà anar... L'objectiu és anar a diferents trofeus per no finalitzar de cop la temporada. La modalitat de grup show abraça el patinatge des d'una vessant col·lectiva i manté unes pautes molt ben estructurades a l'hora de presentar-se a qualsevol campionat. De fet, la pròpia Xènia ens comentava que aquell mateix dia s'havien llevat a les 5 del matí per completar el planning establert per l'entrenadora Sandra Casadevall. I amb els esports repassats, David, tots tenim ganes per saber quin temps farà aquesta Setmana Santa. Doncs de seguida ho expliquem, el temps per aquests propers dies aquí a Santa Eulàlia. Moment per la informació meteorològica, com dèiem, tots pendents de Setmana Santa, però abans repassem el resum dels últims dies. Aquesta sortida del sol a 7:45 del matí, aquest mateix matí, i en canvi la posta de sol 3 minuts que faltaven per 9:45 del vespre. Poca plus aquesta setmana, 1,6 litres, en canvi tenim aquests 40,2 km per hora de ràfaga del vent. Ara de seguida veurem que per aquests propers dies potser sí que hi ha alguna pluja més, però les temperatures, fixin-se, aquesta mínima de 1,2 graus, segurament una de les mínimes més històriques del mes d'abril, aquests 24,2 graus de mitjana i una de màxima, volíem dir, i una mitjana d'aquesta darrera setmana que frega els 13 graus. Ara sí, el temps per aquests propers dies. Demà tindrem nuvolades màximes que es quedaran als 20 graus, una mínima d'11 graus, però atenció, dimecres, que sí que podríem tenir ruixats. De fet, demà a última hora de la tarda, vespre, ja podríem tenir algun ruixat, màximes que baixaran una mica fins a aquests 19 graus, i dijous ja tornaríem a tenir aquest sol una mica ennuvolat, i de cara al cap de setmana també els hi podem avançar que sembla que farà bon temps de la Setmana Santa. Amb la informació meteorològica repassada, el que fem és tirar enrere, agafar l'arxiu històric de Canal 7, aquestes cintes que tenim emmagatzemades, i recordar una notícia. Avui recordem les obres a Pinedes del Castellet. Aquesta setmana comencen a haver-hi novetats a Pinedes de Castellet. Divendres es va posar en funcionament el bar recentment remodelat. De cara a la propera temporada d'estiu, s'està realitzant obres de remodelació en la zona Pinedes de Castellet. Després dels últims arranjaments i remodelacions, aquesta setmana s'ha obert de nou el bar, la gestió del qual va a càrrec d'un restaurant de Santa Eulàlia. També s'està duent a terme la construcció dels nous vestidors que han d'estar acabats abans de l'obertura de les piscines.
Esgotem els últims minuts del Set Informa d'avui amb el resum. Aquesta és informació destacada que ens deixa la darrera setmana. La comunitat educativa de l'Institut signa un manifest i fa un últim esforç per demanar a la Generalitat que reconsideri la negativa a concedir el batxillerat artístic i el cicle formatiu d'atenció a les persones amb dependència pel curs vinent. L'Ajuntament es reunirà amb Educació el dia 22 per conèixer de primera mà el no del departament. Una vintena de persones refugiades d'Ucraïna de la Vall del Tenes assisteixen a classes d'alfabetització de català i castellà. Un terç i arc són de Santa Eulàlia. La benedicció de Rams torna a la plaça. Mentrestant, un grup de cantaires es prepara per recuperar les caramelles de Pasqua després de 8 anys. I els esports d'Espanyol de la Santa Eulalienca Abril Serrano guanya el trofeu Olimpo Girls Cup disputat aquest cap de setmana a León després d'imposar-se a l'Sporting de Portugal. Mentrestant, el primer equip del Club Esportiu Santa Eulàlia suma un empat contra el segon classificat per assegurar-se pràcticament la permanència a tercera catalana. I fins aquí el Set Informa d'avui. Ara els deixem amb el Cuina amb mi, que prepara galetes de mantega, i amb el reportatge 7 segons, confidència sobre el nou concurs d'aquesta casa. Nosaltres tornarem dilluns vinent a 9:45 de la nit. Fins aleshores, bona Setmana Santa, bona Pasqua i bona nit. Gràcies per acompanyar-nos.